El Festival LEM torna com cada any amb una programació de música poc convencional, electrònica, improvisada i d'altres gèneres que normalment no són fàcils de trobar i escoltar en viu. Permet que qualsevol tipus de públic, melòman, pugui accedir a músiques que potser si no, no trobaria. Amb un buscador d'internet el derivarien sempre a músiques d'estil similar a la que escoltes i nosaltres el que volem és que tot això es barregi i que realment hi hagi un consum de la cultura ample, eclèctic i que sigui emocionant. En la seva 19a edició, LEM ha volgut apropar música i cinema i establert relacions amb el Festival de Sitges i l'Inèdit. Goblin visita per primera vegada la península, assistint al festival. És el grup creador de les millors bandes sonores de Dario Argento, director italià del gènere conegut com a Gallo, que està entre el thriller i el cinema de terror. Normalment són bandes sonores molt agosarades, molt més divertides i a vegades molt experimentals, com és el cas de Goblin, que és aquesta banda que portem, que vam fer la música per el Suspiria de Dario Argento i que la tocaran en directe. Veurem la pel·lícula sense la banda sonora perquè ells l'estaran tocant en directe. El Festival LEM d'enguany inaugura la Fontana de Gràcia amb Zombie Zombie com a plat fort de la nit, coneguts per les versions de les bandes sonores de terror de John Carpenter. La cloenda serà el 19 de desembre a la seu de l'entitat organitzadora Gràcia Territori Sonor.